la flama desentenebrà la llarga nit franquista, que ahir com avui ens il·lumini la foscor de la repressió i ens conhorti a les nostres compatriotes exiliats, empresonats i encausats. La flama recorda el passat, arrela el llegat vinculat al Canigó dels insignes pares de la pàtria, l'abat Oliva i Jacint Verdaguer. La flama vertebra també el futur dels països catalans. El 2008, el president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach, va rebre l'at davant d'un centenar de persones. Va demanar coratge i determinació, perquè en el futur, quan es parli dels països catalans, no es faci com un acte de resistència, sinó de normalitat. Amb la flama volem reivindicar, per fi, amb normalitat, el que som i el que volem ser. Som els països catalans, una nació en marxa, amb diferents ritmes i un mateix objectiu. Volem els drets i les llibertats de les nacions lliures i independents. Visca la flama del Canigó, visca la festa nacional dels països catalans i visca la Confederació Catalana. Visca Catalunya! Visca!